El nostre viatge d'avui segueix a Mallorca, però des del barri de Sant Antoni de Barcelona. Ens hem citat amb l'actor Toni Gomila i el director Rafael Duran a una botiga de productes amb denominació d'origen balear. Digueu-nos tòpics, però si hi ha sobrassada de la bona, és un bon lloc per parlar de l'espectacle A Cura, un títol alhora violent i poètic. Toni, Rafael, bona tarda. Ara berenem, no? Ara berenem. Sí. Molt bé. Què bevem? Bevem Palo en Sifó. Què és Palo? Palo, perquè m'entenguis, és una espècie de ratafia que nosaltres fèiem a partir de suc de garrova. I hem posat sifó, eh? I una mica de sifó. Molt bé. Això puja, eh? Això puja, puja els ànims, puja l'ambient, aixeca els ànims. Rafael, això ho trobes horrorós, no? Que haguem plantat aquí palo amb sifó, sobrassada... Una mica folclorada, sí, no? Bueno... Però és bo, eh? A Cura, al final, és folclorada o no? Ho podria ser, té alguns aspectes que agafats fora de context podrien semblar folclòrics, però jo crec que estan a dins un context que serveixen no per explicar coses que no existeixen i fòssils, sinó que coses que existeixen. Per tant, quan són coses reals, fets, comportaments, actituds davant la vida ben reals i ben vigents i les podem trobar en el dia a dia, no crec que sigui folclòric, no. Ara hem de determinar si la paraula folclòric és positiva o negativa. Folclorada és negativa. Sí, però el folclor no hauria de ser-ho, no? Però el folclor no hauria de ser. Se sobressada per la nostra petita tribu, no? És un simple embolic. És l'aliment. Toni, quan escrius A Cura, l'escrius perquè passi què, exactament? Quan l'escric és perquè he anat a Buenos Aires, he vist un espectacle, preparar un espectacle amb una companyia de Girona, que és Mentidera Teatre, i vàrem presentar el tot amb en Rafael Sprechelburt, i allà aquella efervescència cultural de Buenos Aires, viure dos mesos allà, se t'empelta, se t'empasta qualque cosa. Vaig veure un espectacle d'en Javier Adaute, que parlava de... feia una descripció molt irònica, molt divertida, molt cruel, sobre Argentina i els argentins, i vaig dir, ah, jo vull fer una cosa així dels mallorquins. I després muntar això en el format que ho vàrem muntar de petit format era la situació de 2011, en plena crisi de les arts escèniques, sobretot a Mallorca. Molt Buenos Aires. Molt Buenos Aires. Molt argentí. Un espectacle petit que poguéssim fer per qualsevol lloc, a risc, i que la companyia no quedés aturada. I no només no ha quedat aturada, sinó que s'ha accelerat i ha agafat un trot impensable fa dos anys. Jo m'he trobat gent de Maracol que l'ha vist 6 vegades, m'ha dit. Amb sorpresa meva, eh? Sí, sí. Generalment, venen la primera vegada per riure i la segona per escoltar. Escolta, no sé si heu convidat a un palo amb sifó al Javier Matasanz, que va escriure això, deia, Toni Gomila fa més per la nostra cultura i el nostre patrimoni en 50 minuts, que són els que dura si fa no fa A Cura, que tots els discursos polítics de la darrera dècada, i és molt menys avorrit. Tanta sort. Està bé, eh? Tu, Rafael, que sé que ets combatiu, diguem-ne, políticament, que a les xarxes socials, per exemple, et destaques, diguem-ne, per alçar la veu moltes vegades contra la realitat política que ens envolta, A Cura fa més que un discurs polític? No sé si fa més, però arriba. Jo crec que arriba. D'alguna manera, sí. I diu unes veritats com a temples, no? Et separa-la, l'ànima d'un poble. Sigui santificat el vostre nom. Les paraules m'ho serveixen com a símbol i com a metàfora d'aquesta pèrdua de valors culturals. Podríem explicar moltes coses. També se parla de pèrdua de paisatge, de pèrdua de tradicions o de costums o d'hàbits, però la pèrdua de les paraules és una pèrdua de riquesa interna de cada individu molt important. No destrien pomeres, pagueres, cirerers, usines, nions. Només diuen arbres. A Cura ja és una part de jo. En Rafael Nadal viurà a sombra de Bastat 10 anys el número 1 dels tenis i jo viuré a sombra de Cura tota la vida. I de la mateixa manera que ell qualque dia jugarà a tenis perquè li agrada, jo qualque dia faré Cura per plaer de fer-lo. Qui tingui ganes de veure A Cura, hi ha funcions de temporada alta d'aquí a pocs dies, també una funció al Born el dia 30 de novembre, i els Premis Butaca, que estan a punt d'arribar i al qual el Toni Gomila, amb molta altra gent, està nominat.
Toni Gomila competeix pel butaca al millor actor teatral amb actors de gran bagatge com Jordi Bosch, que ja ha estat premiat en dues ocasions pels butaca. També opta a aquest premi l'actor Albert Triola, coprotagonista del muntatge Smiley, una de les sorpreses de la temporada i que podria endur-se tres butaques més. Millor espectacle de petit format, millor text, de Guillem Clua, i millor direcció, també de Guillem Clua. Però les dues obres amb més nominacions, set cada una, són Barcelona, de Pere Riera, que va estrenar al TNC i que ara esgota entrades al Teatre Goya Codorniu. I també Els Ferèstecs, el retorn de Lluís Pasqual a Goldoni. La comèdia tornarà el mes de maig al Teatre Lliure. Les actrius seran, sens dubte, protagonistes d'aquests butaca. Les nominacions a millor interpretació han fet competir les dues protagonistes del tango de Barcelona, Míriam Iscle i Emma Vilarassau. Al seu costat, Carlota Olcina, que va saber plantar cara en aquest muntatge a Ramon Madaula, o també Fina Rius, nominada per Afterplay, un espectacle petit molt ben rebut per la crítica. També té interès el combat com a millor actriu de repartiment. Tres de les cinc nominades són de la mateixa obra, Els Ferèstecs, Laura Conejero, Rosa Renom i la joveníssima Laura Aubert. Aquests butaca també cantaran el ritme del T'estimo, ets perfecte, ja et canviaré. Cinc nominacions en total, una de cantada, millor espectacle musical, i les altres quatre pel seu repartiment original al complet. Altres espectacles amb possibilitats, quatre nominacions cada un, són La Bet, el comiat de Sergi Belbel com a director del TNC, i la comèdia El Nom, que dirigeix Joel Joan i que d'aquí pocs dies també torna a la cartellera. Toni, què ha de passar amb el Premi Butaca? Ja ha de passar, que la gent me'n votarà massivament i... I que guanyaràs. No, ja està, el Premi Butaca, ja has fet d'estar allà al mig amb aquella gent. Jo, si hi ha un actor que mires en Jordi Bosch, vull dir, els altres, en Pablo Denki, és una bèstia... Però vull dir, has fet d'això estar allà, però això ja és més que un premi i és un... no sé. Teniu un repte al davant, que és Heró del Rei. Què és aquest text? És un text que prové d'una tradició medieval i després se va fer popular. Es feia el Dia de Reis, per tant té un rerefons de temàtica nadalenca, però que jo he fet una dramaturgia i he agafat aquesta tradició per explicar una qüestió política contemporània. Tornem a estar en el combat. No? Que és un, Herodes és un rei que té un pànic absolut a ser destronat, a perdre el poder. És una cosa que, una cosa que sol passar als governants. Contemporani, perquè estem vivint en un país que ningú dimiteix. Escolta, el Toni, jo hem begut una mica, tu ni ho has tastat. No t'agrada? Va, fes-ho. Brindem o què? Brindem. I ara podem menjar una mica, no, quan acabem? No. Molt bé. El pati és bonic. Escolta, doncs, ja t'ho dic. Quina, més que la sobrassada? Sobrassada també, tot. Molt bé. Què tasto primer? Això és nostre, això és vostre. Això és nostre, és una mica de fuet. Va, tasto el paté. Escolta, molta sort amb Heró del Rei i que l'èxit de curar, diguem-ne, no s'aturi. Dona, moltes gràcies. Merci. Irlar Baleares. Oh.